Pues seguim amb una xerrada d'una gran, gran professional que jo segueixo des de fa molts anys i la veritat és que per mi m'ha agradat molt tenir-la aquí. No la vaig agafar jo, però m'agrada moltíssim. La Rosa és de Girona, és d'aquí del territori i avui ens ve a parlar sobre la usabilitat web, com fer unes bones pràctiques dintre de WordPress. Vale? Us deixo amb ella i us explica. Pues vinga. Bones. Bé, bon dia, com m'ha dit l'Anna, gràcies per presentar-me. Estic aquí per parlar d'usabilitat web i de fer bones pràctiques en WordPress. De fet, el que us explicaré avui s'ha de tenir en compte abans de ficar-nos a crear aquest WordPress, a començar a instal·lar plugins una mica així a la tuntun, i m'agradarà compartir amb vosaltres doncs, com podem tenir en compte que estem fent les coses bé, no? Perquè finalment un lloc web l'estem creant doncs, perquè l'utilitzin els usuaris. Avui, en concret, us explicaré què és exactament la usabilitat web, per què és tan important, per què li dono aquesta importància, i això ho resumiré en aquesta estratègia, no? Que està basada en 7 bones pràctiques i tenim un bonus. Com molt bé m'ha presentat l'Anna, jo sóc la Rosa. Avui, en concret, vinc de Vià, que és un poble d'uns 2.000 habitants que està a 100 quilòmetres d'aquí. Encara és província de Barcelona, m'ha ubicat a Girona. I em fa especial il·lusió fer aquesta xerrada en català, perquè jo tinc un podcast, de fet em podeu escoltar a Ingressos Recurrentes, i normalment comparteixo tot el que sé en castellà. I avui em fa especial il·lusió doncs, poder fer-ho en català, perquè també és la meva llengua materna i m'expreso molt millor. Em podeu trobar a recurrentes.com, en soc cofundadora i també soc la dissenyadora multimèdia i m'encarrego de tota aquesta part del disseny, no? I fins i tot de la part d'aquesta arquitectura de la informació per WordPress. Jo dissenyo per WordPress. Ens anem ja, ens fiquem aquí en farina. M'agrada molt ensenyar aquesta imatge perquè jo crec que defineix exactament el que és la usabilitat, en aquest cas amb una tassa. A tots ens agrada prendre cafè. A mi m'encantaria comprar-me aquesta tassa. Soc molt fan dels gats, no sé si és un gat, una guineu o què és. Possiblement me l'enduria a casa, vindria a la WordCamp, necessitaria prendre cafè i m'hauria tret els ulls, no? Perquè és molt bonica, però a l'hora d'utilitzar-la doncs veiem com perdem aquest punt, no? Que també avui us vull transmetre això, no? El que diu en Jacob Nielsen, que els dissenyadors no som usuaris, jo ja m'hi conto. Nosaltres podem tenir al nostre cap una web fantàstica, podem tenir una idea molt clara de com ha de ser, però al final doncs, que no estigui alineada precisament amb els usuaris pels quals estem dissenyant. Doncs ficar-nos en aquest punt de vista de l'usuari i dissenyar per ell. I en WordPress es pot fer d'una manera molt senzilla. Deixo això, m'havia ficat aquí les targetetes, però passo. Què és la usabilitat web? Al final és que facilitem aquesta interacció de l'usuari amb la web que estem creant. Que li sigui fàcil navegar, que pugui trobar les coses que està buscant en aquest lloc web que estem creant. Ja siguis, doncs aquí també tenim coneixements de tot tipus, no? Ja siguis un particular que s'està creant la seva pròpia web, també pots aplicar les pràctiques que avui t'explicaré, o ets un dissenyador que tens més coneixements sobre aquesta usabilitat. Doncs hem de fer fàcil que aquest usuari pugui trobar el que està buscant a dintre de la web que estem creant en WordPress. Per què és tan important la usabilitat? Perquè tenim aquest tema de reduir els rebots de quan arribem a la web. Si arribem a la web i no sabem què hem de fer o no trobem la informació que estem buscant o això, no, ets l'usuari i arribes i no saps què has de fer allà, possiblement te'n vagis. I això no és el que estem buscant. Nosaltres estem buscant crear la web en WordPress doncs perquè la visitin, perquè comprin un producte, perquè subscriguin. Doncs en aquest punt, treballar la usabilitat ens ajuda a reduir aquesta entrada, no?, i tornar a sortir. De dir, això no sé de què va, me'n vaig. També ens interessa doncs, allargar les visites. Al final, la usabilitat forma part d'un nen més gran, que és l'experiència d'usuari. Nosaltres el que estem buscant en tot moment, dissenyant per WordPress, és que l'usuari tingui molt bona experiència dintre de la nostra web. És això, tenim un objectiu clar, doncs, presentar-nos una web corporativa, vendre un producte, vendre una subscripció, i volem que la persona utilitzi aquesta web. I sobretot quan estem parlant de, doncs, per exemple, acadèmies, que estem creant llocs on tu estàs consumint aquell contingut,
és molt important que l'usuari s'emporti aquesta bona experiència i ho pugui fer servir. Què ens aporta aquesta usabilitat? Doncs que ens millora aquest negoci que estem creant. Al final, creant aquesta web, normalment darrere, doncs, o estàs creant webs per clients, hi ha un negoci, no? Doncs que puguis incrementar aquestes ventes, puguis incrementar aquesta retenció, perquè un lloc web usable dona aquesta bona experiència i farà que aquests usuaris tornin per utilitzar-la. I també, al final, ens millora la nostra imatge. Estem creant un lloc web amb uns fonaments ferms, que és fàcil d'utilitzar, que el pot utilitzar el màxim de persones possible, i estem cuidant, i això també ens repercuteix doncs, en la nostra imatge com a marc. Avui us porto una estratègia d'usabilitat, de què podeu aplicar. Tingueu els coneixements que tingueu. Sigueu un client final, o vosaltres que us esteu fent la vostra web, i és el vostre primer WordPress, que sapigueu què heu de tenir en compte, o si sou programadors, o si no teniu un dissenyador en la vostra vida, doncs que pugueu saber aquests preceptes mínims que considero essencials, no? Perquè puguem garantir la usabilitat d'aquesta web creada en WordPress. I al final veurem que tenim un bonus. Primera pràctica. Seria mantenir aquest bon rendiment de la web. Aquí us diria això, no? Que carregui-lo prou ràpid perquè tinguem temps d'encendre aquest llumí. No? Que ens tingui aquest punt de dir a tothom, a tots com usuaris, ens hem entrat en un lloc web que entrem i està allà el rellotget i no carrega. No podem veure la informació. Això genera frustració i moltes vegades diem, saps què? Veure, tots sabem, hi ha llocs web que necessites fer un tràmit, per exemple, i t'aguantes i esperes perquè no tens més. No? Però possiblement, si estàs davant d'un e-commerce o davant d'una altra web genèrica, te n'aniràs a la competència, que sí que la web carregarà més ràpid. No? Com mantenim aquesta primera bona pràctica, no? De que tinguem un bon rendiment? Pues controlant que seria la velocitat de càrrega, que avui sé que després en Joan Vega fa una xerrada. Avui també veureu que aquesta primera xerrada és com un manual d'ús, que podeu anar anant a diferents xerrades durant el dia, doncs que ell us explicarà molt millor com es pot optimitzar aquesta instal·lació, com podem aconseguir que aquest WordPress sigui molt ràpid. També un altre punt a tenir en compte és que sigui un WordPress segur, que arribem a dintre de la instal·lació i que la persona, l'usuari, se senti que entra en un lloc on hi ha HTTPS, on no apareixen avisos així estranys. Bueno, si apareixen els avisos encara tenim sort. Doncs que sigui un entorn segur, no? Que aquesta navegació ens doni bona espina i faci que la persona es quedi. I finalment també utilitzant imatges doncs, que carreguin ràpidament. Això repercuteix en tota la part de velocitat. Que utilitzem uns plugins optimitzats també i els justos i necessaris. I fins i tot doncs, optimitzar també a per SEO. Ens anem a la segona bona pràctica. Adaptar per tots els dispositius. Aquí l'objectiu és que tinguem la mateixa experiència d'usuari, la mateixa usabilitat en tots els dispositius. Sempre dissenyarem pensant en el mòbil primer, és la tendència que tenim últimament, i després extrapolarem a les altres mides. Això com es fa en WordPress? Molt senzill, per començar, triant un tema, un theme, doncs que sigui responsive, si tens menys coneixements, doncs posant-ho fàcil, si tens més coneixements, doncs dissenyant i desenvolupant a mida, i tenint aquesta cura de que s'adapti en totes aquestes mides, pensant primer en el mòbil i després en la pantalla, en els diferents dispositius que puguem consumir. L'objectiu és aquest, que tinguem l'experiència d'usuari més similar en qualsevol dels dispositius dels quals estiguem navegant. Ens anem a la tercera bona pràctica, que és, aquesta soc molt fan, aquesta és la part de l'arquitectura de la informació. És com ordenem les coses perquè la persona entri en aquest lloc web en WordPress i trobi el que està buscant. Com endrecem tota aquesta informació? Sempre recomano tenir el menú més simple possible, que tu dirigeixis exactament què vols que vegin en tot moment. Jo sempre dic que un WordPress pot tenir moltíssimes pàgines, moltíssimes entrades, però això no significa que les hagis de mostrar totes alhora. Nosaltres estem dirigint exactament, tenim un objectiu al cap quan estem creant aquesta web i estem dirigint que l'usuari faci certes coses. Doncs posem-li fàcil, amb uns menús que siguin simples, que estiguin en un lloc fàcil de reconèixer, normalment a la part superior dreta, que tinguin pocs elements, que no faci falta tenir desplegables, perquè això podem endreçar la informació en altres menús, en el footer, en altres llocs. També que la navegació es faci en pocs clics, que per arribar, per exemple, a comprar un producte, doncs amb un o dos clics sigui suficient, que no faci falta fer-ne 50, perquè aquí estem esgotant aquest usuari, no? Li estem gastant la paciència.
Si pel motiu que sigui estem, per exemple, en un curs, no? Que si hi ha una portada, hi ha unes lliçons, hi ha uns mòduls, aquí estem afegint aquests nivells de navegació. Estem fent entrar l'usuari més endintre de les pàgines. Doncs aquí podem acompanyar amb unes molles de pa, les molles de pa o breadcrumbs en anglès. És un caminet que t'està indicant en tot moment en quina pàgina et trobes i que et retorna, que et pots trobar, saber com pots tornar cap endarrere. Estem facilitant a l'usuari que pugui utilitzar precisament aquest WordPress i sàpiga en on s'està trobant. També organitzar tota la informació en aquestes seccions dintre de les pàgines, agrupant en arxius els diferents tipus de contingut, fer continguts personalitzats, els CPTs, que també organitzen tota aquesta informació. I al final el que estem buscant és aquest objectiu de que l'usuari entri a la pàgina, trobi el que buscava i ho trobi en un entorn consistent, que quan estem canviant d'una pàgina a l'altra no canviï de cop i volta i diguis, ostres, sembla que estigui en una altra web. No? També estem buscant aquesta consistència en general. I al final és també cenyir-nos en uns estàndards. Ja fa anys que tenim aquest recorregut com a usuaris en el web, WordPress, fa 20 anys. Doncs llavors, per què hem d'inventar la roda, si ja està inventada? En aquest cas és saber-la utilitzar, que rodi bé. I el que deia, doncs, que l'usuari també sàpiga identificar on trobar els botons i on saber on ha de fer aquestes accions. Ens anem a aquesta quarta bona pràctica, que és la part del disseny, que és dissenyar perquè realment aquest web, aquest lloc web, es pugui utilitzar. Aquí, com deia, el centre sempre és l'usuari. Hem de tenir en compte les seves necessitats, la seva perspectiva, ens hem de ficar a la seva pell, encara que siguem dissenyadors, i pensar què necessita fer en aquest lloc web. Això s'aconsegueix amb un disseny minimalista, senzill, amb els elements justos i necessaris, i que el sàpiga identificar i trobar. També treballant aquesta consistència. També tenim aquí, a la tarda tindrem a la Nora, explicant com dissenyar utilitzant els espais en blanc, que a vegades com que afegim coses per afegir, no? I molt sovint és millor anar traient perquè així és més clar d'entendre el que estem exposant. I aquí sempre recomano dissenyar pensant en l'objectiu d'aquella pàgina, en cada pàgina en concret que tinguis un sol objectiu i que puguis organitzar tota aquesta informació perquè sigui fàcil de consumir. I també un punt important que aquí veig amb Vicent en primera fila és aquesta accessibilitat. També cuidar aquesta part d'accessibilitat perquè també és usabilitat. Volem que el màxim nombre d'usuaris tinguin les habilitats que tinguin, puguin entrar al nostre web i puguin aconseguir fer l'acció que està buscant en el seu moment o el que nosaltres li volem transmetre. Aquest forma part, la usabilitat i accessibilitat forma part d'aquesta experiència d'usuari que en tot moment volem que sigui extraordinària, volem que ens recordin i volem que tornin a utilitzar el nostre lloc web. Aquesta regadora és preciosa, és molt bonica, molt llampant. Jo no regaria les meves plantes perquè em regaria a mi mateixa, per tant, també és un exemple de que un disseny molt bonic, molt llampant, a priori funcional, però que no funciona i no és usable. Ens anem a aquesta cinquena bona pràctica, que també tenim. Això és el dissenyador. No? Jo tinc molt clar on he ficat els elements, està tot molt ben endreçat, a més puc dir que aquest menjar és sense gluten per gats, aquest és vegà i aquest és tal, i al final els usuaris faran el que voldran. O sigui, ells vindran al web buscant resoldre una necessitat que tenen ells mateixos i decidiran doncs, com consumir aquest disseny que els estic preparant. I també com consumir aquest contingut que estem preparant, perquè al final estem creant un lloc web amb WordPress que també té vida gràcies al contingut que li estem posant dintre. En aquest cas és preparar un contingut que estigui alineat a aquest usuari, a aquest públic objectiu, en el qual estem pensant en tot moment quan estem dissenyant per WordPress. Aquí tenim llenguatge, parlar el mateix llenguatge dels nostres usuaris, que ens puguem entendre, que sigui enfocat, evitar sobretot els argots, que a vegades ens sembla que queda simpàtic però no ens estan entenent, que tot estigui ordenat i també intentar que aquest contingut també sigui responsiu i s'adapti a tots els dispositius que tinguem. Ens anem a aquesta sisena bona pràctica, que aquí és com deia, cridem a l'acció, expliquem a l'usuari què ha de fer en cada una d'aquestes pàgines, que els botons semblin botons. Si volem que se subscriguin a una newsletter, que quedi un botó clar, subscriu-te. No cal que pensis quan arribes a la pàgina, ara què he de fer, què? No? Aquí estem restant aquesta usabilitat i estem empitjorant aquesta experiència d'usuari. Volem que sàpiga exactament què ha de fer en cada una d'aquestes pàgines
Com fer-ho? Doncs amb uns botons que es vegi que són botons. Això en WordPress és molt senzill, triant un bon theme, amb colors que destaquin, que siguin cridaners, que siguin fàcils d'identificar i que ho puguem doncs, percebre a primera vista. És un repte dissenyar un bon botó perquè hem de tenir el màxim d'informació en un espai molt mínim. També és això, tenia un esforç de resumir, no? de podar i de veure exactament què hem de ficar dintre. Ens anem a la setena i última d'aquestes bones pràctiques, que és alliberar d'aquests errors. Tenim un botó fantàstic, hem apretat, hem fet aquesta acció i, ui, pot passar que aconseguim el que estàvem buscant fent aquesta acció o no, que aparegui un error, que ens quedem amb aquesta cara, no? Aquí ens està avisant que no s'ha trobat aquesta pàgina, almenys hem posat un avís, però sovint no sabem què està passant, es queda allà una pantalla en blanc i no podem avançar. Això és el que hem d'avisar, és el que hem d'evitar. Cuidar, veure que no hi hagi culs de sac en aquesta navegació, cuidar que no hi hagi aquests errors. Si hi són, incloure missatges, dir, ei, doncs estàs omplint aquest formulari, t'has descuidat aquest camp, que aquest camp estigui en vermell, que et doni aquesta informació, que l'usuari sàpiga que s'ha equivocat o li falta algun punt per completar i pugui recuperar-se d'aquest error, que tingui la capacitat de tornar, seguir i procedir, no? Diguéssim que li donem l'opció de que pugui recuperar de l'error. Però el primer que hem de fer és pensar evitant-los, de no provocar-los expressament en aquest cas. Ens anem en aquest bonus, també una imatge molt elocutiva. Jo sóc la dissenyadora, he pensat una web estupenda amb un caminet. Jo dic, no, jo vull que vinguis per aquest caminet, jo vull que passis per aquí. Però l'usuari diu, a veure, però si és més recte, si jo vull anar a l'altra punta, per què em fas donar tota la volta si jo puc fer una drecera? Doncs en aquest bonus jo recomano el fet aquest, hem dissenyat, seguint aquestes set bones pràctiques en WordPress, llancem el web, el llancem perquè l'utilitzin els usuaris i en aquest punt analitzem com es comporten els usuaris dintre de la web. Fan algun atajo d'aquests, no?, que puguem millorar? Veiem que sempre s'equivoquen en el mateix punt, que hi ha uns errors que podríem solventar? En aquest punt doncs, és analitzar i veure què podem millorar. Al final una web està viva i la podem anar evolucionant. Com podem analitzar i millorar? Doncs primer preguntant a aquests usuaris de dir on has tingut dificultats, on t'has entrebancat, escoltant aquest feedback. Podem fer test A-B, també tenim altres xerrades que de fet a la tarda em sembla que ens explicaran com fer aquests test A-B perquè podem comparar dos dissenys diferents i veure quin és més usable dels dos, quin funciona millor. I, finalment, doncs, també si tenim un equip o podem derivar-ho, doncs, fins i tot fer test amb usuaris reals abans de llançar aquesta web. Podem fer testos casolans, de buscar dos o tres persones que puguin ser públic objectiu de la web i que l'aprovin abans de llançar-la al públic. I llavors també tenim aquest marge de millora i retocar aquests punts que no acabin de funcionar. Doncs aquí tenim aquest faig el resum d'aquestes bones pràctiques, que al final són set bones pràctiques, molt clares, sempre és el que comento això, us emporto fora de WordPress precisament per tenir aquests punts clar. Totes aquestes bones pràctiques es poden fer, es poden implementar en WordPress, tingueu els coneixements que tingueu, si sou, doncs, tingueu uns coneixements més avançats, tindreu més eines, si en teniu menys, teniu themes fantàstics al repositori que compleixen la major part d'aquests punts i ho tenim resolt, i aquí podem revisar, no? De tenir aquest bon rendiment web, que s'adapti a tots aquests dispositius, que puguem garantir aquesta navegació senzilla. Jo aquí també recomano fer-vos un petit esquema de quines pàgines tindreu al lloc web, com es navegarà entre elles. Això es pot fer amb un llapis i un paper. És molt senzill, tampoc cal anar amb una eina de disseny molt sofisticada i això ens ajuda, no?, a tenir aquesta millor usabilitat i millor experiència d'usuari. En el disseny, que sigui un disseny estètic, bonic, però que estigui centrat en l'usuari, que sigui funcional, que es pugui aconseguir el que busquem allà dintre. Es pot fer tot. Pot ser un disseny fantàstic que inclogui tots aquests punts. El contingut que fiquem dintre el site, que estigui alineat, que també estiguem parlant en el mateix llenguatge d'aquest usuari que visitarà el lloc web. I finalment també deixar clares aquestes crides a l'acció, que els botons siguin botons i que puguem alliberar dels errors, que tinguem aquest punt també de recuperació, que és on podem generar més fricció i frustració en l'usuari, que ell vol realitzar una acció i es troba que, doncs, que pel motiu que sigui, doncs no la pot fer.
i analitzar per millorar. També tenir aquest punt de dir, a veure, nois, que la web està viva, he creat aquest lloc web, ara sí que està ja a l'aire, són persones les que l'estan fent servir i veure en quins punts es poden entrebancar i en quins podem millorar. Fins aquí, veig que m'estan ficant els 5 minuts, però he anat molt ràpid. Jo no sé si puc fer que comenci el torn de preguntes i així si teniu algun dubte i si no, doncs podem parlar una miqueta més sobre la usabilitat. Teniu alguna pregunta? Pues jo sí. Llança. Rosa, totes aquestes coses que ens has explicat, hi ha algun plugin de WordPress on es pugui fer? No, no, això no va de... Em fico a fer el WordPress, instal·lo totes les coses... No he pensat, no he tingut menys res en compte. Minuts, menys de 5 minuts, instal·lo WordPress, lo pongo todo. Ho foco tot. A més, fico moltes coses, perquè molts pop-ups, tot allà posat. I després, el plugin d'usabilitat, no? Que faci que, pum, funcioni de cop. No, no funciona. Per això he vingut avui a explicar-vos aquesta part més teòrica de tenir aquests 7 punts clars i almenys saber que existeixen i que es poden millorar i es poden treballar. I en aquest punt també ens ajudaran a escollir les eines, les extensions apropiades perquè puguem aconseguir cada cosa. Jo crec que el més important és això, el repositori hi ha themes fantàstics que funcionen, que ja estan pensats perquè moltes d'aquestes parts que hem vist doncs, estiguin resoltes i simplement és treballar, muntar el site i no anar més enllà. No hi ha plugin d'usabilitat. Oh... Que sigui màgic. I quins altres factors podrien afectar amb tot el que s'està comentant, a nivell d'usabilitat? En aquest cas, hi ha més pràctiques també. Tenim aquest punt d'en Jacob Nielsen, no? que és el gurú, el mestre de la usabilitat, que ens dona altres paràmetres. I al final també és com un dia a dia, perquè els usuaris van evolucionant. No tenen les mateixes necessitats actualment que fa uns anys i no les tindran en un futur. És anar escoltant també aquest feedback, anar veient com podem millorar, com podem evolucionar i també veient quines eines ens va oferint precisament WordPress dia a dia. No? Quins punts doncs, també incorporen millores d'usabilitat en el mateix core de WordPress. Doncs llavors ja no ens fa falta afegir cap altra eina. Molt bé, teniu alguna pregunta més? Mira. Hola. Hola, bueno, lo primero, gracias. Yo no hablo catalán y lo he entendido perfectamente. Gracias. O sea, qué guay. Y luego, pregunta a nivel de típico error que te sale en Google Search Console de es que el contenido en móvil se ve muy pequeño, los botones no son lo suficientemente grandes y no hay espacio. Y el cliente o tú mismo ves la web y dices, joder, no está tan pequeño. ¿Cómo puedes ver realmente, aparte del test de user friendly de Google, que realmente sí estás cometiendo un fallo que no ves? ¿Cómo lo puedes detectar? En este punto te invitaría a que pases un poco de Google y te vayas a los preceptos. Hay unos estándares, es lo que comentaba. Es lo que comentaba. ¿El puc contestar en català? Sí, ara se m'ha anat. Doncs que hi ha uns estàndards, això està tot definit. És això, no estem inventant la roda a dia d'avui. Fa molts anys que els usuaris estan utilitzant la web, internet i WordPress. Doncs anar als estàndards i buscar quin ha de ser el tamany de botó ideal perquè això sigui usable i tingui bona experiència, perquè es vegi bé en el mòbil i llavors també normalment el que es veu bé en un mòbil s'ha de modificar perquè es vegi també bé en l'ordinador. Hi ha aquestes petites adaptacions. Doncs anar-te'n en aquests preceptes generals, no? Que puguis tenir això. I a Google fer-li cas et pot donar aquest avís, però clar, també si tu revises i veus que la navegació és correcta, es veu bé, doncs no fer-li gaire cas, la veritat. Alguna altra pregunta? Més preguntes? Gràcies. Molt interessant la xerrada, molt maca, la veritat. Gràcies. És molt pràctica. I una pregunta, tu reculls feedback de l'usuari per saber si has aconseguit tots aquests objectius o si et falta la drecera aquesta que potser penses que l'has aconseguit però potser tens una altra drecera. Ho reculls això d'alguna manera? Sí, normalment, per exemple, nosaltres a l'estudi dissenyem llocs web de subscripció que una de les gràcies és aquesta, que l'usuari vagi entrant recurrentment a utilitzar-la, no? Precisament. Doncs sempre recomanem el fet de tant en tant, una petita enquesta, de dir, és fàcil d'utilitzar,
trobes els cursos on creus que han d'estar i escoltar una miqueta. Això, el més fàcil és tenir un formulari de contacte obert, ser molt transparent en els usuaris de la web i dir, des d'aquí em podeu dir qualsevol d'aquestes dificultats que hagis tingut. Això és escoltar, prendre nota i activar. Llavors, veure què pots millorar realment per detectar precisament aquestes dreceres. No? És el que deia, nosaltres com a dissenyadors, de fet, siguis dissenyador o no, quan estàs creant una web, estàs dissenyant aquesta web per algú. Doncs com ho pots... No tenim 50 pells, però jo tinc molta imaginació, intento ficar-me a la pell de cadascú, però és molt complicat. Llavors, pregunta als teus usuaris. Primer, potencials, i després, quan ja són usuaris de la web, doncs llança'ls-hi la pregunta directament. I sobretot això, tenir un camí obert, no?, en contacte amb tu, que et puguin donar aportacions de millora. Aquí també podem seguir aquests estàndards que comentava abans. Els e-commerce ja en un cert seguit de seccions, un seguit de disposicions que ja saps que funcionaran. I hi ha un punt que dius, tampoc cal anar més enllà si tu el teu objectiu és vendre productes. Ei, que si estic dissenyant una web corporativa d'un projecte nou de disseny que presenta obres d'art digitals, no sé què, aquí potser no cal que sigui tan usable. També és veure exactament amb qui estàs parlant i treballant. Llavors em cenyiria en aquest punt d'estàndards i en preguntar. Preguntar i escoltar. Aquí tenim una. Us esteu animant, eh? He fet bé de deixar més estona. Hola. Buenas. No és una pregunta, només és un comentari, ¿vale? A la meva experiència, que jo ara mateix m'estic muntant un e-commerce, i precisament no és de lo que tinc més experiència en desenvolupament. Jo soc, bueno, front-end, back-end, un poco, soc el típico mixto. I en el tema de la millora i tot això, o trobar mancances, el que m'està anant molt bé és bueno, observar la competència, observar quins CTAs tenen i com els tenen organitzats i agrupats, no? Per exemple, el grup d'un single product on està el botó de comprar, no? Tan important que és, pues si tenen a sota uns altres CTAs de gastos d'envio, condicions de retorn, perquè no tothom ho té igual. Perdoneu un moment, això és una ronda de preguntes, sí. Estàs informant del teu... que està genial, que segur que aprenem molt, però precisament ara ella s'anirà a aquesta sala d'aquí i allí podeu xerrar de tot el que vulgueu. ¿Vale? Aquí ara són preguntes que ella respongui sobre el que ha parlat. ¿Vale? Sí. I després la tens tota teva cap allí. ¿Vale? Bueno, tota seva una estoneta, eh? Tampoc ens flipem. Bueno, en definitiva, només era un comentari sobre que un exercici que perdona, va molt bé... És, que, mira, que continuem després. Després, ¿vale? Després. Vinga, okay. Que se'ns acaba el temps. Gràcies. Vale. Alguna pregunta més? Això és el TV3, eh? Estem aquí ja creant el... Hola, bon dia. Hola. Tinc un dubte i és amb el tema de les webs. S'ha posat de moda fer la home infinita amb tots els serveis que hi fiques. Clar, això no sé si és una bona usabilitat per l'usuari o no, o fer paginacions, perquè clar, no hi ha cap lloc que et digui que és millor. Aquí estem davant de la tendència, no? Que estem imitant aquesta tendència, estem aplicant això perquè està de moda o simplement perquè veiem que sí que pot funcionar. Jo quan estic davant d'una pàgina infinita, intento que entremig de la pàgina hi hagi aquest retorn. Això també ho podem fer fàcil si podem tenir el menú fixat a dalt. No està renyit en tenir un scroll infinit. Tu tens el menú principal fixat sempre a dalt de tot i fins i tot un punt d'un botó que pugui retornar a l'inici, no? Que permeti que l'usuari digui, mira, jo estic seguint, però això ja no m'interessa i vull tornar a visitar X. No? Doncs que ho tinguis sempre a l'abast. Llavors també aquest scroll infinit el que fas és distribuir aquesta informació. Al final és el mateix que tinguessis diferents pàgines, ho estàs ficant un sota l'altre. També ordenar, aquí és primordial saber què vols que facin primer. És una mica com una nina russa, no? Tu què vols que facin primer? Que visitin la botiga de productes? Doncs posa primer aquesta secció. I després vas desenvolupant i vas cap al menys important. Jo sempre tanco amb un footer, per exemple, on està tot. Ja saps que arribaràs al final i allà podràs seguir navegant per la resta de pàgines i entrades que tinguis al web.
a baix de tot, el footer, està tot allà. Jo sóc molt de... Jo ho dic sempre, dic, amb clients, estan obsessionats. Tot, tot, tot. Dius, però si estàs creant un menú amb 15 elements que ni cap... Tio, deixa els primordials i la resta el fiques al footer. Perquè què vols que facin aquí? Que vagin a la botiga, doncs, tienda acceder, no cal que fiqui res més. I llavors sí que amb un scroll infinit pots seguir explicant, perquè això ho tinguin sempre a l'abast a l'inici. Perfecte. També... Ja està. Rosa... Tallo, que m'estic enrotllant. A partir d'ara, la Rosa la tindreu d'aquí durant un temps. Un regalet a la Work Camp Barcelona. Gràcies. Com a ponent, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a tu. La teniu aquí a la sala d'aquí al costat a l'esquerra, a la sala a la izquierda, por si queréis hablar con ella, explicarle, comentarle muchas cosas, seguro que os puede contestar a mucho. Muchas gracias. Seguimos en los tracks. We'll be right back.